Molt bé, ara l'altre. Aquest és per tu. I aquest pel Jordi. Sembles tu autor, No, jo ja poso amb tot l'efecte del traductor. Jordi, Sí, Jordi. Solo a nivel sí, bueno, algo me intento. I de tu a tu. És igual. Molt bé, on ens veiem per aquí? Bueno, la Maria Antònia no la conec personalment, i en Jordi